corbes tancades i una bona pujada. La vida són tres baixades, dos corbes tancades i mil mans i veritats encaixades. Puja el volum, que aquesta m'agrada. Què en farem de mi amb aquesta cara? Què farem avui? Per què es diu Creu Roja? Bueno, i per què és així el seu logotip? El seu logotip, la història de Creu Roja es va crear en una guerra. Llavors, Henry Durant, que és el creador, per dir d'alguna forma, va crear el logotip de Creu Roja, que justament, no sé si us heu fixat, que és el logotip de la bandera de Suïssa al revés, els colors. La bandera de Suïssa és una creu blanca, al voltant vermell, doncs ell va fer al revés, va fer una creu roja amb el fons blanc. I la història, doncs, bueno, la història d'una ONG és ajudar a la gent necessitada, i en una guerra, doncs, hi havia molts ferits, molts malalts, i ell va, doncs, decidir ajudar la gent d'aquesta forma, a la gent que estava malalta a les guerres. És difícil ser coordinador de les platges del Maresme? Difícil, no. És simplement estar-hi dia a dia i bueno, solucionar els problemes que hi hagin diàriament, ja bé sigui a nivell logístic, tècnic o assistencial. Quants socorristes treballen a les platges del Maresme? Diàriament som 14. 7 persones contactades i 7 voluntàries. I totes les persones, doncs, tenen les seves rotacions, els seus dies de festa, i l'horari de cobertura que tenim és de 10 a 6 de la tarda. Què s'ha de fer per ser socorrista i quant dura la formació? Doncs heu de fer qui vulgui ser socorrista, primer de tot heu de tenir més de 16 anys i treure's el curs de primers auxilis. Després, un cop fet aquesta formació, que és un curs de 40 hores, amb nocions de primers auxilis, als 18 anys us podeu treure el curs de socorrista aquàtic, que us dona tota la formació i informació necessària per poder assistir a qualsevol persona dintre de l'aigua, i és un curs de 50 hores. Quina és la seva feina? La feina del socorrista, doncs, prevenir, sobretot, inculquem molta prevenció, intentem donar avisos, informar la gent de qualsevol perill. Llavors, si aconseguim fer bé aquesta feina, doncs aconseguirem no tenir tantes incidències ni tantes assistències. O sigui que la feina primordial d'un socorrista és prevenir qualsevol incident i avisar si hi hagués algun incident i assistir al que toqui. Quantes picades de medusa s'han patit aquest any? Doncs ara mateix no tinc els números aquí, però bueno, el número total d'assistències, que crec recordar que ara mateix són unes 300-350 assistències que portem la temporada, gairebé la meitat són de picades de medusa. No puc dir els números perquè no me'ls sé ara mateix, però el 50% són assistències de picades de medusa, aproximadament. Què s'ha de fer per no patir una insolació? Una insolació, doncs, sobretot el tema d'evitar moltes hores l'exposició al sol, hidratar-se, i amb aquestes dues mesures, doncs, ja és bastant important menjar, sobretot a les hores que toquen, i evitar, doncs, ficar-se dintre de l'aigua per patir un tall de digestió un cop hagis dinat alguna cosa. Quants anys fa o quants mesos que estàs a la plantilla de la Creu Roja? A platges, doncs, des de l'any 93, crec recordar, 93-94, sí, que ja fa uns quants anyets. I portant aquí les platges d'Arenys, doncs, porto 2 mesos. Aquest any he començat aquí a Arenys. Per ser coordinador vas haver d'estudiar molt? Bueno, són anys d'experiència. Has de treure't els títols que he comentat abans, el de primers auxilis, aquàtic, i a partir d'aquí, doncs, vas format de mica en mica. Pots anar traient més títols, el tècnic de transport sanitari, titulín, patró d'embarcació, a diferents titulacions que tenen a veure amb la feina aquesta, i formació, pues, s'adquireix a nivell d'anys d'experiència i anys que estàs a platja, vas veient coses, coneixent coses, i de mica en mica, doncs, bueno, amb aquesta experiència adquirida pots
força estar en el meu lloc. Què feu quan algú s'ofega? Quan algú s'ofega, doncs aquest any, per sort, encara no s'ha ofegat ningú. Toquem fusta per això, però bueno, si arribés el cas de que ens trobem alguna persona que s'ofega, doncs activem els protocols d'emergència que tenim. Primer de tot, avisar, alertar als socorristes que hi ha aquesta persona que s'està ofegant. Llavors, a partir d'aquí, doncs, si fes falta activar l'embarcació segons el lloc on s'ofegui aquesta persona, l'activaríem. Si no fa falta, el socorrista que hi hagués a la platja es tiraria a l'aigua. I a partir d'aquí, doncs, bueno, fer una miqueta de valoració de l'estat de consciència d'aquesta persona, si està conscient, inconscient, necessita ambulància, necessita ambulància. A partir d'aquí, doncs, és valorar i actuar en consciència del que té. Quins serveis ofereu als banyistes? Serveis, doncs, a part i a banda del servei de socors i emergències que tenim aquí a la platja, doncs tenim altres serveis com el tema de caiga amfíbia, que potser és el més conegut, la gent i les persones que tenen problemes de mobilitat, problemes de minusvalia, va manca de rodes, doncs els hi ajudem nosaltres a poder-se banyar justament amb aquesta cadira amfíbia que tenim aquí, i d'aquesta forma, doncs, ells poden gaudir d'una estoneta de 10 minuts, un quart d'hora, mitja hora, banyant-se com qualsevol altra persona. A part i a banda d'això, doncs, tenim el panell d'infoplatges, que aquest panell dona informació de l'estat de la mar, temperatura de l'aigua, temperatura ambient, velocitat del vent i radiació solar que hi ha. I a part, doncs, també fem unes petites recomanacions que qualsevol persona que passi per aquí, per qualsevol lloc de platges, pot veure aquest panell informatiu i veure com està actualment la platja. I una altra cosa que tenim també és el tema de les pulseres identificatives. Les pulseres identificatives són un servei que oferim per les famílies, pares, mares que tenen fills. Llavors, qualsevol família que vulgui tenir controlat, per dir d'alguna forma, els seus fills, els nens petits, els hi posem nosaltres un braçalet, una pulsera petiteta amb el seu nom, i agafem les dades de la família i telèfon dels familiars per si aquest nen es perd i nosaltres el trobem, doncs sapiguem quin telèfon de contacte poder trucar. Quina és la mitjana d'edat actual? La mitjana d'edat actual dels socorristes? Doncs mitjana, doncs, pot estar entre els 20 anyets, més o menys, aproximadament. Tenim socorristes que tenen 16-17 anys, que són socorristes voluntaris bàsics, i els socorristes que estan contractats tot tenen entre 18-24 anyets, més o menys. I per últim, què ens recomanaries per tindre un bany tranquil? Doncs per tindre un bany tranquil, qualsevol dubte que pugueu tenir quan aneu a la platja, sobretot anar-vos a informar de l'estat de la mar als socorristes que hi hagi aquí a la platja. Els socorristes en tot moment saben com està la mar, si està bruta, si hi ha meduses, us poden donar recomanacions diàries de què és el que podeu fer i no podeu fer a la platja. Llavors, recomanacions per anar a la platja, qualsevol dubte que pugueu tenir, aneu als socorristes i ells en tot moment us diran i s'informaran de com està l'estat de la platja. Gràcies per atendre'ns. Què més? Ja està. Ja està, bueno. Molt bé, molt bé.